Benvinguts de nou al nostre canal del racó. Fa molt temps que no ens veiem així, perquè al final hem tingut uns problemes d'un desprendiment de retina al desembre. Ha estat el culpable de que no hem pogut fer vídeos amb la presència durant aquests temps. Sembla a poc a poc que anem veient la llum, i mai millor dit, i avui volem recuperar aquests vídeos, i què millor que fer-ho parlant de llibres de cara a Sant Jordi amb temàtica culer. És una cosa que hem fet cada any, d'intentar parlar de llibres amb temàtica culer a la nostra pàgina. Aquest any, malauradament, no hem pogut fer entrevistes als autors com ens hagués agradat, però sí que portem una selecció de llibres de temàtica blaugrana d'aquest any i d'altres anys, perquè aquest Sant Jordi pugui ser el més blaugrana possible. Hem fet una selecció, veurem que aquí darrere hi ha molts més llibres, hem fet una selecció de llibres d'aquest any i d'alguns altres llibres en temàtica blaugrana d'altres anys que a més són molt interessants, i també alguns que no són de temàtica blaugrana, perquè puguem fer un Sant Jordi ben culer o ben esportiu, en aquest cas, o ben futbolístic, en aquest cas. Per començar, comencem pel llibre de l'amic Frederic Porta i Xavi Torres, Barça més que un club, un llibre en què els autors es pregunten si repassen primer de tot la història del club en 200 fets polítics, i després es pregunten a molts dels principals líders i personatges polítics de Catalunya per aquest més que un club, per aquesta història del Barça, per saber si aquest més que un club se manté, què és el que hi ha, què és el que veuen que és cert en aquest més que un club, com ha canviat aquesta percepció de més que un club del club, i això compten amb polítics tan coneguts com Carles Puigdemont, Quim Torra, també Raül Romeva, Oriol Junqueras, altres polítics també com Xavier García Albiol, com Salvador Illa, com activistes com Jordi Sánchez. Per tant, és un llibre que diríem que està bastant d'actualitat per sobretot entendre el que és la política i el Barça. El següent llibre que portem és El partit més llarg, un llibre en el que Adrià Soldevila, un dels dues persones, juntament amb Sergi Escudero, que van destapar el Barça Gate, expliquen què és el que va passar aquell dia 1 d'octubre de 2017, en què el Barça va decidir jugar el partit contra les Palmes. Mitjançant informació com, per exemple, accés a xats dels directius de l'època, Adrià Soldevila explica per què s'acaba jugant, quines pressions i què acaba passant en aquell vestuari, què acaba passant en el club aquell dia, perquè al final s'acabi disputant aquell partit. I el tercer llibre d'aquesta temporada, d'aquest any, és el de Roger Vinton, un personatge molt conegut a Twitter, El Barça davant la crisi del segle. Un llibre, un relat en el que intenta explicar també d'on ve el Barça, tot el que ha passat al Barça en aquests últims anys. Josep Roger Vinton va fer un llibre extraordinari, que era el primer llibre que parlava de les famílies de Catalunya, un llibre en el que s'explicava totes les famílies que hi havia i totes les relacions que hi havia entre totes aquestes famílies a Catalunya, i aquest segon llibre es centra en una altra de les seves grans passions, que és el Barcelona. Parla de tot el que ha passat en el Barça, explica tot el que ha passat en la història i també el que ha passat en la història més recent del Barça, per tant, també és de rabioses actualitats. Aquests serien els 3 llibres que tenim d'aquest any, que són novetats d'aquest any de cara a aquest Sant Jordi. Però també tenim altres llibres d'altres anys que volem destacar. El primer d'ells, tornem a l'amic Frederic Porta, un llibre que és del tot imprescindible, que és la biografia de Ladislau Kubala. Ara que estem parlant d'un futbolista com Leo Messi, de la sortida que podria tenir, que esperem que no tingui Leo Messi, però és molt bo recordar la història d'un dels grans futbolistes de la història del Barça. Segur el futbolista que va tornar al Barça a la glòria després de la Guerra Civil. Futbolista que ens va ensenyar moltes coses del futbol modern, el llançament de faltes, els controls, com protegir la pilota, un futbolista que va ser molt i molt gran, un futbolista que va ser... Podem explicar moltes coses de Ladislau Kubala, però al final s'ha de llegir aquest llibre i s'ha d'entendre molt què va passar des que va arribar, tot el que va passar abans, com va haver de fugir del seu país, un país en el que ell té que fugir, després com arriba aquí, com acaba el Barça, com comença la seva etapa amb les 5 copes, com l'acaba, com es relaciona amb Elenio Herrera, la relació que hi ha entre ell i Luis Suárez. Hi ha moltíssima teca en aquest llibre, un llibre en el que s'explica molt bé la història i el per què
Kubala va acabar sent el que va ser el Barça a la història. I dèiem al final el tema dels finals, perquè segurament Kubala no va tenir el final que hagués merescut amb aquella malaurada final de Berna i després amb altres temes. Per tant, esperem que el Barça, com sempre diem, aprengui dels errors del passat, i aquest llibre és un llibre molt important per entendre també gran part de la història del Barça. I un altre llibre, també d'aquella època, dels anys 50-60, és el llibre del cas Di Stéfano, escrit per Xavier García Luque i Jordi Finestres. És un llibre en el que es parla d'un dels grans enrenous que hi ha hagut en el futbol espanyol en els últims 100 anys, que és la discussió, el que va haver-hi, la lluita que hi va haver-hi per emportar-se un futbolista com Alfredo Di Stéfano, un futbolista que va fer gran al Madrid, un futbolista que va guanyar 5 de les 6 Copes d'Europa seguides, que va guanyar, de les 6 primeres Copes d'Europa que va guanyar, 5 seguides les va guanyar amb Di Stéfano al camp, i aquest llibre s'explica amb documents què va passar, què realment és mite i què realment és veritat de tot aquell cas Di Stéfano, que al final mai sabrem què hagués passat si Di Stéfano hagués acabat vestint la samarreta del Barça i hagués acabat compartint vestuari amb el jugador que abans parlàvem, amb Ladislau Kubala. I per acabar, tenim 2 llibres més de temàtica futbolística, 2 llibres més. El primer d'ells també veureu que segurament és una debilitat meva al futbol dels anys 50 i 60. Aquí tenim Puskás sobre Puskás, un llibre sobre la vida de Ferenc Puskás, un futbolista d'aquella època també espectacular, futbolista que va ser un dels grans jugadors de l'època de l'Hongria del 54, futbolista que va ser a la primera derrota que va tenir Anglaterra a casa seva i que va ser en aquell malaurat Mundial del 54 en el que Hongria hagués merescut endur-se pel futbol que va fer i per tot el que va practicar, hagués merescut endur-se aquell Mundial. Un Ferenc Puskás que també va tenir una història darrere, un futbolista que va ser emblema de la Hongria d'aquella època, de l'equip d'aquella Hongria, i va acabar jugant al Madrid i va acabar guanyant Copes d'Europa al Madrid. Futbolista que era conegut pel seu potent xut, es deia Cañoncito Pum, i al final aquí s'explica molt bé tot el que passa amb la vida de Ferenc Puskás, un futbolista que segurament és l'únic, hagués pogut també acabar de blaugrana, evidentment hagués estat un gran equip si haguéssim aconseguit reunir a Kubala, Di Stéfano i Kocsis i Zibor, que són 2 futbolistes d'aquella Hongria del 54 que sí van jugar al Barça. Però al final és molt interessant també el llibre perquè es coneix molt bé de tota aquella història d'aquella Hongria i de tota aquella història que va passar amb aquell equip, i d'aquell equip que va ser històric i, de fet, un equip que va inventar la figura del fals 9. I per últim, un llibre d'un futbolista que no deixa indiferent a ningú. Maradona, l'aventura de Maradona a Europa. Un llibre de John Luden, un llibre que explica el pas de Maradona per Europa. Maradona és un gran futbolista, ens va deixar l'any passat, i és un futbolista que ha quedat segurament en la memòria de tots. És un dels grans futbolistes dels últims 25 anys, exceptuant Leo Messi. Un futbolista que va tenir segurament un pas pel Barça que haguéssim volgut que fos més exitós, però que va tenir un pas pel Nàpols exitosíssim, va tenir també aquell Mundial 86 en la que es va fer gran, i també un pas menys conegut pel Sevilla. Tota aquesta etapa europea de Maradona es repassa en aquest llibre, perquè Maradona va ser, segurament on va ser més gran, va ser segurament, a part dels Mundials, va ser la seva etapa europea, sobretot a Itàlia. Aquests són els llibres, els 7 llibres que portem avui, que proposta per Sant Jordi, un Sant Jordi que serà millor segurament a nivell de restriccions que el que van tenir l'any passat, no el que voldríem tots, no el que segurament recordem de sempre de Sant Jordi, d'estar allà podent anar a veure els autors i firmant llibres. Esperem que l'any que ve puguem tenir un Sant Jordi encara millor, si no el que ja esperem tots, i desitjar-vos a tots que passeu una molt bona diada de Sant Jordi i, com sempre, com diem, bon Sant Jordi i visca el Barça!